Vinga, Narcís. Els sueltos 10 euros. El Carlitos el veig a Quina muntanya m'has vist? Una caravana que hi ha per la carretera. Sí. Aquesta carretera està fora. Pas enrere! Ni un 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 pas enrere! Força, Carme! No tindrem prou corda per penjar-nos! Carme, estem amb tu! Sí! Segueix obeint el nostre mandat democràtic! Tots som Forcadell! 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 No tenim por! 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 La nostra sentència és la independència! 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 Fora, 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 la justícia espanyola! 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 Fora, fora, Bon terreno, bon terreno! fora, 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 la justícia espanyola!